Tan net és qui neteja la ciutat, com qui mai no l'ha embrutat. Tan net és qui recull la brossa, com qui deixa el contenidor a la bossa. Tan net és qui posa papereres, com qui deixa netes les voreres. Tan net és qui té cura del carrer, com qui mai no el fa malbé. Tan net és qui neteja, com qui no embruta. Barcelona. Tan net és qui neteja, com Ajuntament de Barcelona.